Bona tarda a tothom. Anem a començar aquesta sessió, donar-vos la benvinguda a les persones de la ciutat de Barcelona, però també donar la benvinguda a aquests dies de reflexió a les persones que venen per part de la International Peace Bureau i amb el qual anirem reflexionant sobre els reptes que estem o que se'ns presenten de futur. Jo crec que sobtadament tots esperàvem que amb el temps i amb els anys això de la construcció de la pau va avançant, que els valors positius van avançant. Jo crec que més bé és com ens situem en uns moments on diríem una mica com per fer llistat. Aquí no és el moment d'abordar-ho, però que són reptes que al llarg d'aquests dies en els grups que formem part de l'IPB tindrem que abordar, que seran reptes de la creixent militarització que s'està donant en el món i també en especial aquí en Europa, i això ho veiem en la gran increment de despesa militar que estem veient i observant per part dels estats. I sempre que l'Estat diu que gastarà més en alguna cosa, la gran pregunta és i d'on ho traurà? D'on deixarà de gastar per poder gastar en despesa militar? Tots som conscients que incrementar la despesa militar anirà en detriment de l'estat de benestar social, anirà en detriment de les despeses socials. També estem veient com gastar més en comprar armes també vol dir que la indústria militar està en plena efervescència de negoci. Veu que aquí hi ha negoci i això ho lligarem també en que no només es vol comprar més armes, sinó que hi ha una aposta per introduir les noves tecnologies en tot el tractament militar d'elles, en concret també de la intel·ligència artificial per ús de caràcter militar. I l'últim esglaó de la militarització, com s'està plantejant en molts països d'Europa, és tornar a la mili, tornar al servei militar dels joves, perquè d'alguna manera són joves que són poc patriotes i que s'han d'alguna manera culturitzar en el sentit de la seguretat i del patriotisme. Però també veiem com retornen els discursos de la dissuasió, retornen els discursos i les retòriques de que és necessari preparar-se per la guerra, que la pau només la podrem aconseguir o la podrem mantenir a base de la força i de la lluita i de les armes. I jo crec que l'altre front, que encara que se'ns escapa una mica, però que és un front que també ens està afectant fortament, és que estem entrant en un període on s'estan qüestionant tots allò que en diríem els consensos dels últims 80 anys s'estan qüestionant. Tot el que va ser el fruit de la Segona Guerra Mundial i tot el nou ordre internacional sorgit d'aquell període s'està qüestionant. Hi ha moltes forces polítiques, és igual Milei, Trump, Orbán, Meloni, i en tots els països tenim grups polítics que estan qüestionant una part de l'Estat. Per què volem estat? Quina mena d'estat? Volen retallar l'estat de benestar? Volen retallar l'estat que protegeix a les persones, no l'estat que protegeix a les empreses, al negoci o al business. L'estat que protegeix a les persones es qüestiona. El símbol de la motosserra és clar, les actuacions pressupostàries que estan fent-se jo crec que són clares, o també el qüestionament de la democràcia. També s'està qüestionant de si no és més eficaç formes de govern més autoritàries, que la democràcia està resultant poc eficaç políticament. O quan es qüestiona la política, per què val la política, quin sentit té fer la política, en tot cas només una mica d'espectacle propagandístic per votar i ja està. O el qüestionament del dret internacional i dels drets humans. Jo crec que tenim un gran ventall de reptes que necessitem anar abordant i que necessitem veure com construïm estratègies comunes i com també construïm discursos que puguin erosionar el discurs
que ens està posant. Jo crec que necessitem replantejar-nos com i de quina manera ens proposem actuar al davant d'aquests poders que estan actuant d'aquesta manera, i perquè en definitiva no hi ha cap avenç social que s'hagi donat sense la participació i l'impuls de la societat civil. I el nostre és que avui aquí els que ens reunirem són societat civil organitzada i és el moment que ens plantegem nous reptes i quines estratègies emprenem per combatre aquests reptes que tenim actualment. I amb això ja deixo a tu i benvinguts. Thank you so much, Tika, for doing part of my work for me by covering really a wide range of the threats that we're facing around the world globally, and particularly here in Europe at the moment. I won't repeat much of what's been said. I think it's painted a good picture, but I would first like to maybe present myself in IPB for those that may be unfamiliar with our organization. My name is Sean Connor. I'm the Executive Director of the International Peace Bureau. The IPB, International Peace Bureau, was founded way back in 1891, so we have a long history of building a global network for peace, to unite a global movement for peace around the world. We count on a network of over 400 organizations in more than 100 countries. So when we talk about the necessary need at this moment for building global civil society to have a responsibility to react to the overlapping crises we're facing, whether it be the threats to democracy, the ever-growing threats of climate change and climate disasters that we're seeing before our eyes now, human rights threats around the world, and of course the growing military expenditure and growing conflicts, armed conflicts that we're seeing from Ukraine and Gaza to Sudan, Democratic Republic of Congo, Myanmar, so on and so forth. We're finding ourselves in such a difficult situation that it's more important than ever to have this global solidarity, to come together as peace voices from all around the world, to listen sincerely to one another, to take action together, to stand in solidarity, and to make it known that we around the world want peace. We do not want to continue down this trajectory that we're seeing, moving towards further wars, further division, and an erasure of our basic human rights and the right to human security. Instead, what we're seeing, of course, as Tika had laid out, is this push towards further militarization, authoritarianism, etc. I'd also like to extend a big thank you to the Ayuntamiento of Barcelona, who has been a long-term supporter of peace, from the IPB, helping to support our campaigns, in particular the global campaign on military spending, or GCOMS, but also, of course, many peace organizations and many peace events in the city. Some of you may have been with us back in 2021 when we hosted, together with Centre de las and other organizations here in Catalonia and in Barcelona, the World Peace Congress. And we continue the spirit of this Congress, the action that's needed through till today, and we're still seeing the effects of that event come forward. So a big thank you to the Ayuntamiento, again, for helping us to host this event today. Today is also the kickoff of 4 Days for Peace, in which there are 4 days in a row of peace activities from IPB together with the local Barcelona and Catalonian organizations to hold discussions on how we move forward from this difficult moment. That 4 days begins today with a couple of excellent panels that will follow us here on stage that will go into details, of course, on one hand, analyzing this moment that we're at and the difficulties in front of us, but also hopefully giving us some signs of hope of what we can move forward on together. All of us in the room have a role that we can play, and from our discussions today, we hope that you will be able to take that with you and that we'll be able to move forward in our struggle for a better international order, for better international solidarity, and of course for peace and disarmament together. Thank you.